Nosaltres a nivell de poble el que mirem és que sigui doncs una diada que per poder fer venir la gent al nostre poble, no? Una mica doncs és dir, aprofitar que puguin venir aquí passar el cap de setmana les famílies que correran amb aquesta prova i anar donant més vida doncs amb el tema doncs turisme doncs, i les cases rurals i tots els establiments artesans que tenim. Això és el que volem aconseguir i esperem doncs, poder-ho dur a terme. Tot aquest projecte de la Romànic Extrem neix d'un grup de veïns d'aquí a la Vall de Bianya, molt aficionats en el tema de les caminades i del senderisme i que a part estan implicats en el tema de la marxa popular, que aquest any és la 33a edició, que es va buscar una mica el tema de dir, mira, tenim en el municipi, tenim tot un patrimoni que són les esglésies, i hauríem de crear una ruta que pogués passar per totes 15 esglésies i potenciar-ho. Després es va fer una prova, però ens van sortir cap a més de 60, cap a 64-65 quilòmetres per unir totes 15 esglésies. I vam dir, això és, si fem una prova serà una ultra trail d'aquestes, i poder el que ens interessa més és fer una prova que tingui un punt de duresa, com pot ser una marató, i un punt, no direm popular, però un punt més de mitja marató que pugui fer-la més gent. I d'aquí vam començar a treballar i després va arribar doncs, aquest projecte que hem anomenat Romànic Extrem. Una mica romànic perquè passem per totes les esglésies, o aquest any passarem per 7 esglésies, i el tema d'extrem doncs, perquè doncs, tant la mitja com la marató tenen un desnivell positiu acumulat considerable entre 1.100 i 2.000 la marató. Després la idea que ens va venir amb tot això era el fet de muntar una activitat esportiva del municipi doncs, que pogués comptar amb la implicació de tots els veïns i sobretot tota la gent dels serveis turístics de Bianya. Per això estem treballant doncs, per poder oferir ofertes, productes a tota la gent que participi en la prova durant el cap de setmana i a més, a part de la cursa o la persona que vindrà aquí per realitzar l'activitat esportiva, doncs tots els seus acompanyants tinguin una sèrie d'ofertes, com pot ser en el camp de futbol, ens agradaria doncs, aconseguir muntar un espai de lleure on tots els acompanyants hi puguin trobar la seva activitat doncs, per complementar amb la prova. En principi sembla que ho tenim molt ben lligat, vull dir, la gent ens va ficar les coses molt fàcils, tothom s'ha implicat i ha col·laborat, i el tema de les inscripcions, que les tenim obertes, vull dir, ja en aquests moments ja en tenim 80 i les previsions és que puguem arribar entre els 150 i 200, que per ser la primera edició estaríem del tot contents. Sembla que les previsions que tenim de moment es van complint i esperem doncs, que es pugui arribar a aquests números. Cada corredor porta un xip i se la prova és cronometrada, més amb dorsals, vull dir, hem intentat fer la prova al màxim no professional, però al màxim sèria possible, que la gent tingui el seu control, quan arribin ja a l'arribada doncs tinguin el seu resultat, la seva classificació, i que la sigui al màxim de preparada. L'inscripció ho hem dividit en tres fases, o sigui, hi ha una primera fase d'inscripció que és fins al 20 de març, que ho hem dividit entre mitja marató i marató, i després si ets federat o no federat per al tema d'assegurança. Fins al 20 de març la mitja federat costa 14 euros i no federat 19 euros, i la marató federat 21 i no federat 26. I després del 21 de març fins al 6 d'abril, que és el dia abans de la cursa, les inscripcions segueixen obertes igualment, però hi ha un increment de 5 euros, i després si queden places el mateix dia de la prova amb un increment de 7 euros també hi ha inscripcions obertes. I després el que intentem serà que diguéssim hi hagi com la bossa del corredor amb tota la gent que ens col·labora, doncs poder que la gent marxi amb tot de productes del territori, o sigui un record que tothom tingui amb producte de territori. I és que tots els equips que participen al cap de 15 dies en la Trail Walker, que surt d'aquí a Olot, doncs si els equips s'apunten aquí com una mena d'entrenament, tenen un 30% de la inscripció, se'ls ingressa en el seu compte d'equip. Per tant, és una mica el fet de dir, pots venir a la Romànic Extrem, et pots entrenar i a més doncs, també aconseguiràs un donatiu per al teu equip. En aquests moments ja tenim l'equip del Club Atletisme Olot Terra de Volcans,
que estan inscrit. El dia 6 a la tarda, de 5 a 8, es podran fer ja la recollida de dorsals aquí al centre cívic. Després hi ha algunes empreses, diguéssim, especialitzades en aquest món, com pot ser roba o, equip, o tema d'equipació, o així, que muntaran un estand en el costat de la carpa on donarem els dorsals, i després tota la gent que estigui allotjada hi haurà servei del trenet turístic. La gent que estigui allotjada, doncs, el trenet a les 6 de la tarda sortirà d'aquí al centre cívic. Doncs mira, la gent que s'hi ven amb famílies aquí, doncs a la tarda podran fer una passejada pel municipi amb el trenet turístic. I després el diumenge, en la zona aquesta que en diem de paddock, en el camp de futbol, hi haurà un espai on hi haurà passejades amb burro, hi haurà passejades amb bicicleta, vull dir, hi haurà tot d'activitats per complementar una mica la... que intentar, doncs, que la gent vingui aquí, però que no vinguin a córrer i marxin, sinó que disfrutin també del que és del municipi o fent activitats, que l'espera se'ls hi faci més curta. Diguéssim, en l'espai del camp de futbol intentarem dividir-lo en quatre sectors, un espai que és on tindrem els arcs amb les alfombres de sortida, amb cronometratge i tota el moviment de la prova. Després hi ha un altre espai que serà aquest que us comentava de lleure, on la gent podrà realitzar activitats. Després hi haurà un espai on hi haurà una carpa d'esmorzar i de degustació de productes del municipi, i després també un espai on els artesans del municipi podran exposar els seus productes, gent que fa, doncs, embotit, pa, cervesa, podran tenir un espai on promocionar els seus productes a tota la gent que ens visiti en aquell dia. Comentat també el curs dels nens o no? Sí, també complementàriament amb la prova, cap al migdia, quan es faci abans de l'entrega de trofeus, es farà una cursa infantil, diguéssim, en el mateix espai del camp de futbol. Agafarem un espai del circuit de la sortida d'uns 200-300 metres, on els més petits, doncs, podran venir també sentint una mica, doncs, participatius d'aquesta activitat, i se'ls integrarà també després una bossa de detall, doncs mira, per també que tothom tingui el seu... O sigui, el que no intentem és que no només la persona que vingui a córrer sigui el que s'emporti l'experiència, sinó el que corre s'emporti l'experiència del recorregut, l'acompanyant, doncs, s'emporti l'experiència de l'entorn i de les activitats, i després la simple persona que no té cap relació amb una persona que corre, però que pugui venir a disfrutar, a veure una prova esportiva, a veure quin muntatge té, i que, doncs, pugui disfrutar igualment de les activitats que muntem per tothom. O sigui, tothom hi té accés.